Som a l'Ateneu La Lira de Sant Andreu. Hem vingut un dia molt especial perquè inauguren avui unes jornades, una sèrie d'esdeveniments i d'actes per reivindicar algo que també és molt nostre, com és el poble gitano. Estem amb el Pep Morella, ell és el president de la Federació d'Ateneus de Catalunya. Moltíssimes gràcies. Bona Us heu engrescat en aquesta història, no?, en aquesta iniciativa que portarà per tot Catalunya tota una sèrie d'activitats, d'exposicions també, centrades en el poble gitano i en reivindicar que, primer, que també són part de Catalunya i que també són part de la nostra història. No? És també fer una miqueta de memòria de per què aquest poble ha estat sempre etiquetat d'aquesta manera. No? Naturalment. Quan la Federació d'Ateneus és territori, és associacionisme, és l'associacionisme de base, d'arrel. Estem cobrint tot el país, tot Catalunya, i tots els projectes que iniciem i que tirem endavant són pensant en la necessitat que té l'Ateneu, doncs, de participar en activitats i sobretot de conèixer, i el que és molt important és conèixer realment tota la nostra història, perquè si no coneixem la història és molt difícil tirar endavant, és molt difícil avançar. I una part de la nostra història també és el poble gitano. El poble gitano des de sempre ha estat en el nostre país, i dintre de la cultura popular hi ha molts arrels i moltes pinzellades, doncs, del poble gitano. Per això ens vam engrescar a tirar endavant aquest projecte, perquè el vam veure molt interessant, perquè, doncs, les entitats i sobretot els seus socis i sòcies, els seus usuaris de totes les entitats, perquè els Ateneus són entitats obertes, poguessin conèixer aquesta realitat que convivim, que sabem que hi és, però com anem sempre molt accelerats, vull dir, la vida és molt accelerada, moltes vegades no parem a reflexionar i a pensar realment el per què i què és el poble gitano. Està molt estereotipat, i aquest era un dels objectius d'aquestes activitats, trencar aquests estereotips. Quan coneixes una realitat, difícilment la pots assenyalar o la pots estereotipar, que és el que normalment ens passa. I per això vam dir, tirem endavant aquest projecte amb la gran sorpresa i la gran il·lusió de que ha estat molt acceptat i que totes les entitats, doncs, realment hem tingut més entitats de les que en principi pensàvem o comptàvem tenir, però bé, ens hem bellugat, hem buscat recursos, com era un projecte molt, molt ben preparat, doncs hem aconseguit recursos tant de l'administració de la Generalitat de Catalunya com de la Fundació La Caixa. Heu treballat colze a colze amb la FAGIC, és a dir, amb aquesta Federació d'Associacions del Poble Gitano, que suposo que són també, doncs, un dels pilars del projecte, no? per la quantitat de gent que mouen, d'informació que tenen i de possibilitats també d'apropar molta informació, no?, desconeguda. Naturalment, nosaltres no som coneixedors de tots, i justament ara, amb les èpoques aquestes tan estranyes, tan convulses que hem passat per culpa d'un virus, doncs es demostra més que el treball en xarxa és un treball necessari perquè la societat tiri endavant i l'associacionisme evolucioni. Aleshores, volíem tirar endavant aquest projecte. Com ho havíem de fer? Sols? No. Anar a treballar conjuntament en xarxa amb l'Associació del Poble Gitano, que són els que realment coneixen la seva realitat i són els que realment, doncs, ens han pogut assessorar i donar tota la informació amb la que hem pogut fer l'exposició. Podrem fer les xerrades, podrem fer els concerts, tallers de cuina, etc. Anem sant, es diuen totes aquestes jornades, que duraran fins al novembre, tinc entès? Correcte, sí. Tenim per endavant, llavors, una sèrie de setmanes, i diversos ateneus de Catalunya aniran incorporant-se mica en mica i aniran afegint i oferint, el que tu deies, no?, activitats, informació, xerrades, exposicions i de més, no? Correcte, són en total 14 ateneus de tot Catalunya, i justament l'activitat li hem posat aquest nom d'Amen Sam, que en romaní vol dir nosaltres som. Llavors, doncs, nosaltres som, doncs, aquestes realitats, i el que hem volgut és això, doncs, senzillament ensenyar, informar, conèixer, perquè ens falta molta informació, conèixer per trencar aquests estereotips i trencar aquestes barreres mentals que tenim, tenint en compte, doncs, que la cultura gitana, amb la rumba, per exemple, que és la part més folclòrica, més coneguda, és
La rumba catalana és patrimoni de la cultura popular del nostre país. Avui sonarà la rumba, precisament, avui... que és el dia de la inauguració, per això hem vingut aquí a l'Ateneu La Lira, a Sant Andreu, perquè ja està tot preparat per donar el tret de sortida de les jornades, no? Correcte. Avui sonarà el més festiu, però també hi haurà doncs, la part més didàctica o més per donar més informació, que són les exposicions, que són les xerrades. Hi haurà doncs, també aquests tallers de cuina per aprendre també les peculiaritats de la cultura gitana, perquè moltes vegades ens anem a l'altra punta del món a buscar doncs, coses. No? Ostres, he descobert tal... Si ho tenim a casa. Si no coneixem el que tenim a casa, primer coneixem casa nostra i després avancem, no? Oi, us hem de felicitar perquè els ateneus mogueu molta gent, sempre esteu actius, sou part important de poblacions, de ciutats, de molts indrets de Catalunya, que vosaltres sou dinamitzadors, no? I manteniu viva una flama que ja és molt antiga, la figura de l'ateneu a les poblacions forma part de la cultura i del patrimoni nostre des de ja fa bastantes dècades, no? O segles, sí. Podríem dir. No? Des de finals del segle XIX, que va començar tot el moviment d'ateneista fins al dia d'avui. Com ha evolucionat el món de l'Ateneu? I en quin punt es troba ara? Com ha evolucionat la societat? L'Ateneu és societat, el forma part de la societat, i la societat evoluciona, els ateneus evolucionen, també, naturalment. No? Naturalment, sí, estem a 180 punts de tot el territori. Som aquest sotabosc cultural, aquest sotabosc associatiu, que fa néixer després doncs, en teatre amateur. Hi ha molts actors i moltes actrius de teatre amateur que han sortit d'ateneus, cantants que han sortit d'ateneus, historiadors que han sortit d'ateneus. Justament per això, perquè són aquest sotabosc que treballa, que és la cultura de base, de proximitat, per millorar la qualitat de vida, principalment de la societat. Home, i per moltes persones deu haver estat aquella plataforma que va ser la primera passa en la seva carrera, no? Correcte. Per fer exposicions, pels fotògrafs, per la gent que fa xerrades, per la gent que fa cursos i tallers, primer semiamater i després ja passa de manera professional, no? Correcte. Avui aquest matí presentàvem a l'Institut d'Estudis Ilerdencs de Lleida un cicle de concerts amb els ateneus de la delegació de Ponent, un cicle de concerts, justament això, no? Noves vocacions, nous talents, perquè estem en un país doncs, que el talent existeix i tenim doncs, molts cantants, molts cantautors que comencen i se'ls ha de donar escenaris. I els ateneus estem per donar escenaris. Però és un exemple de les moltíssimes coses que no pareu els ateneus de fer i de muntar propostes noves per intentar, avui amb el poble gitano, però demà potser és una altra història totalment diferent i allà esteu vosaltres. No? Naturalment. Estem molt actius perquè les entitats com la Lira són molt actives, llavors ens apreten, no? Ens apreten a què podem fer, que d'això, i ens anem actualitzant, perquè el que et deia abans, no? La societat evoluciona, la societat avança, i nosaltres ens hem d'actualitzar, hem d'anar abocant activitats tal com la societat ens demana, vull dir, activitats per joves, com els concerts que et deia aquest matí a Lleida, no? Concerts pel públic jove, concerts doncs, pel públic adult, espectacles familiars... activitats per totes les franges d'edat. Bueno, i avui presents també, com dèiem, en aquesta inauguració. Després et quedes, no? Ara comença sí, naturalment. Ja el tret de sortida, veurem l'exposició, perquè és una exposició molt, molt informativa, parlant del poble gitano, de la presència a Catalunya i demés, i després concert, evidentment, la rumba de sonar, que és aquella gran bandera, no? I aquella gran banda sonora, ja no només del poble gitano, sinó de molts catalans. Sí, sí, del nostre país. Vull dir, la rumba és partícip a totes les festes majors, del fins i tot el racó més petit de Catalunya, sona la rumba. Pep, moltes gràcies i felicitats. Moltes gràcies a vosaltres. Pedro Aguilera, no podia perdre's aquesta jornada d'inauguració de totes aquestes jornades dedicades a conèixer una miqueta més en profunditat el poble gitano. Tu, Pedro, ets el director actualment de la FAGIC. La FAGIC és la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya. Moltíssimes gràcies. Nice to què? Que significa gràcies en la nostra llengua, la llengua romaní. I també us volia dir que la xirat, el batxaló, que és com els gitanos i les gitanes acostumen a donar
la benvinguda a un espai. Estem avui en una de les sales de la Lira on es farà una exposició, és una de les moltes activitats, amb detalls molt concrets de la història del poble gitano, de certs clichés que tots tenim encara al cap sobre el que són els gitanos i la seva història, a Europa, a Espanya en concret, a Catalunya també, no? Suposo que ajudareu amb aquestes jornades o la idea, la intenció és primer donar més informació i després, com deien, trencar tòpics, no? Efectivament, la idea principal del projecte i de totes les organitzacions és sobretot això, trencar estereotips i trencar barreres i l'estigmatització que moltes vegades patim els gitanos i les gitanes al país. I això com es fa? Doncs sobretot donant informació, i una informació que sigui real i a més que sigui de manera col·laborativa. Per això creiem que la col·laboració entre la Federació d'Ateneus de Catalunya i la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya, que són dos grans interlocutors de la vida associativa del nostre país, el que farà serà sumar i donar a conèixer d'una forma realista la veritable cultura del poble gitano i sobretot el que farà serà transmetre la visió d'interculturalitat i de diàleg entre cultures que sempre hi ha hagut a Catalunya. Ara parlàvem de la quantitat d'activitats que es fan als Ateneus, però déu-n'hi-do l'afegic també al llarg de l'any i totes aquestes associacions gitanes de Catalunya, la de moviment i que generen i la de soroll, no? És a dir, sempre defensant això, escolta, estem aquí i normalitzem el poble gitano, no? No podem baixar la guàrdia, efectivament, i com no baixem la guàrdia és fent activitats, no? Estar presents a la societat, compartint la nostra cultura, la nostra història, però sobretot compartir-la amb les persones de carrer, amb la gent dels barris. Avui estem a Sant Andreu, anirem al barri de Gràcia, anirem a Horta, i donar a conèixer. Hi ha una dita gitana, que jo la sé en castellà i que costa molt traduir-la, que diu no se ama lo que no se conoce. I això és el que volem compartir amb el nostre projecte conjunt, no? Donar a conèixer la cultura gitana des d'una perspectiva dels propis gitanos i gitanes en col·laboració amb una entitat com la FAC que ens ha donat la possibilitat d'estendre aquest coneixement als seus ateneus. Quan parles amb la gent que no coneix massa el poble gitano, us fa la sensació que ens perdem encara, que estem una miqueta com no desinformats, però sí una mica perduts, no? Sobre realment què és el poble gitano, què significa i què és avui dia el poble gitano, no? La primera resposta és sí, però amb una evolució, no? Allò que es diu en el col·legi va progressant o progressa adequadament, no? Cal una mica més de massa adequadament. Però és cert, és veritat que vivim en una esfera de la sobredimensió de la informació i que ens agrada molt de veure només els titulars i no aprofundim en el que hi ha darrere d'aquests titulars. I clar, els titulars a vegades són massa impactants. Jo crec que espais com el que tenim avui en aquest projecte durant tot el temps que estarem col·laborant, el que faran serà donar la visibilitat de la comunitat gitana en realitat, de la que viu i comparteix la ciutat amb tota la ciutadania. Un exemple és aquestes jornades que tindrem fins al novembre i una altra és aquesta, no? Parada online, per exemple. Sí. És una altra manera més que demostreu als gitanos que us adapteu als temps, que esteu al dia del que està passant, no? Això va néixer arran de la pandèmia, per exemple. Sí, Parada online és una actuació que fem per tal d'aconseguir que es modernitzi la venda ambulant, i Parada Online el que fa és crear un lloc, un espai d'oferta i demanda, i això neix arran de la crisi de la pandèmia, que els nostres paradistes, el 75% de la població gitana es dedica a la venda ambulant, no van poder sortir a vendre i això va deixar malmesa les economies de moltes famílies, i això és un intent de modernitzar Parada Online. Però no només això, en la col·laboració que engeguem amb la FAC parlarem de cultura, parlarem d'esa part de la cultura no coneguda, perquè moltes vegades quan es parla del poble gitano es parla de la cultura només amb el flamenc o amb la rumba catalana, que sí, que és present i que és un valor fonamental de la cultura. Però jo sé que també hi ha gastronomia, per exemple, sí, hi ha plats típics parlarem, i maneres de cuinar del poble. Parlarem de gastronomia, no? I d'aquesta interacció, d'aquesta interculturalitat que existeix entre diversos
entre la carn d'olla i el potatge gitano, no? Aquest coneixement i sobretot aquest reconeixement entre uns i altres, que això millora sempre la convivència, però també donarem a conèixer el Porraimós, no? El genocidi gitano, no? Que van patir moltes persones gitanos durant la Segona Guerra Mundial i que és un dels grans oblidats del genocidi. Hem de recordar que cap persona gitana va ser cridada a ser escoltada en els judicis de Nuremberg, no? I això marca molt, però també parlarem de què passa amb el futur, sobretot amb la dona gitana, i parlarem de feminisme romaní, no? Que, bueno, donarem a conèixer temes, la no? realitat de la nostra gent, de la nostra comunitat, del nostre poble, des d'un punt de vista amb molta gitanitat i sobretot amb el punt de vista de voler compartir què som i què representem durant tota la història que hem estat junts i juntes aquí a la ciutat de Barcelona i al poble de Catalunya. Pedro, moltíssimes gràcies. Disfrutarem molt durant aquests mesos de totes aquestes activitats. Les tenim per tota Catalunya, amb tots aquests ateneus que s'hi fiquen i s'hi volquen amb aquestes jornades dedicades a, deixem que ho miri, Amensam, és el nom, que és en romaní. No? Ja sabem alguna, paraula. I com es diu gràcies, adeu-siau? Naistuke, i en aquest cas dirien la xodrom, que significa bon camí, i que és com els gitanos i gitanes que érem itinerant acostumaven a dir-nos adeu. La xodrom era desitjar-nos un bon viatge en aquesta itinerància. Doncs la xodrom, ens queda molt per aprendre. Gràcies. Sarsam. Somos cuatro gitanitos, venimos a darnos guerra, a sentir la tradición de la calle La Cera. Hay que la rumba no se extinga, hay que ha llegado la nueva era. Hay que la rumba catalana tiene tanta que la espera. Rumba catalana pura y verdadera, somos cuatro de La Cera. Rumba catalana pura y verdadera, somos cuatro de La Cera. Que somos cuatro de La Cera.